cada cop que recai, febril i angoixat, apàtic i sense fe. Crec que tot s'ha acabat, tancat i barrat, ja no s'hi pot fer res més. Ja no trobo els motius per seguir avançant, símptoma d'un trist final. Però a la plaça Major avui han obert la consulta d'un tal senyor. Doctor Prats, doctor Prats, què prenc, què tinc? Doctor Prats, doctor Prats, doctor Prats, doctor Prats, què prenc, què tinc? Doctor Prats, doctor Prats. Doctor Prats, doctor Prats, què prenc, què tinc? Doctor Prats, doctor Prats, doctor Prats, doctor Prats, què prenc, què tinc? Doctor Prats, doctor Prats. Hi he vist gent impacient per tal tractament, orfes de diversió. He vist gent innocent que amb varia efervescent esperen trobar-se millor. Busco una solució, vinc malalt de tot, vull placebo de macramé. Aclamat per tothom, arreu del país i gran part de l'estranger. Monta por literalmente el Fortnite. Gran part de l'estranger. Doctor Prats,